Sí, tu! Ja saps que el 21 de setembre és la Fira de la Vinyala a Òdena? Què vols dir? Vindràs? Pràcticament tothom hi serà. Sí, home, i què més? Espera, no marxis! A mi no m'esperis, me'n vaig volar! Fira de la Vinyala a Òdena. Tothom hi serà. Bé, pràcticament.